Osona ha mantingut una personalitat pròpia des de l'època dels hiverns. Té 1.264 quilòmetres quadrats i 122.923 habitants. El Congost dona vida a una de les vies de pas més tradicionals que comunica les terres de l'interior amb la costa. A partir de la repoblació del segle IX, s'hi van aixecar esglésies romàniques com les de Sant Miquel Ses Perxes, Sant Pere de Valldaneu o Sant Martí de Centelles. El castell, bressol del llinatge dels Centelles dalt del cim, ha estat guaita permanent de la comarca. Osona ha mantingut una personalitat pròpia des de l'època dels ibers. En els 1.264 quilòmetres quadrats hi ha una pluralitat d'espais muntanyencs al voltant de la plana bigatana. A la plaça de l'església de Centelles s'hi aplega cada any tota la població per celebrar la festa del Pi. Cap a l'oest, Collsospina esguarda el pas cap al Moianès. El nucli de població inicial de Tona va deixar el turó, on hi ha quedat l'església romànica, per instal·lar-se a la plana. La tradició balneària i de població d'estiueig conviu amb les masies esplendoroses ran dels eixos de comunicació més importants. Els temples romànics i les antigues sagreres són característics d'aquesta zona, com es pot veure a Seva. El massís del Montseny dona uns trets específics al sud-est de la comarca. Marià Manent descriu el Matagalls amb les paraules següents. Com es destaca al cim la creu. Vora d'ell els nuvolets semblen flors blanques. Bonaventura Carles Aribau també s'hi adreça. Adeu tu, vell Montseny, que des ton alt palau, com guarda vigilant cobert de boira i neu, guaites per un forat la tomba del jueu i al mig del mar immens la mallorquina nau. La gamma més fascinant de vers s'aplega a l'estiu a la vila de Viladrau. L'eix transversal facilita la comunicació entre uns pobles que pleguen recursos nous i vells, com a la Fira de l'Avet a Espinelves o en el romànic de Sant Sadurní d'Osormort. Els 122.923 habitants d'aquesta comarca viuen, com diu la dita popular, 9 mesos d'hivern i 3 d'infern. Els eixos viaris i la combinació de tradició i progrés fan que la comarca tingui una identitat particular. Entre Vic i les Guilleries s'estén una plana solcada d'esglésies romàniques i d'antigues comunitats religioses com la de Sant Llorenç del Munt. Les activitats econòmiques modernes s'han fusionat amb les de la pagesia i de la ramaderia tradicional. Mossèn Jacint Verdaguer recorda la seva Folgueroles natal amb aquestes paraules. Jo deixia en mal hora lo teu pagesiu. Oh, poble que enyora, Montcoret soliu. Entre 1949 i 1962
es va construir l'embassament de Sau, que va colgar el poble antic centrat per l'església parroquial de Sant Romà i va convertir-la en un nàufrag perenne. Per Josep Vallverdú, les aigües del Ter han penetrat amunt en els cursos de les antigues rieres i n'han fet cales i badies fangoses, ofegant els pins i esbaldregant roques. El Parador Nacional de Sau s'hi va elaborar el projecte de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya l'any 1978, com recorda el monument de Josep Ricart. A l'aigua del pantà s'hi reflecteix el monestir restaurat de Sant Pere de Casserres, fundat pels vescomtes de Cardona a principis del segle XI, que ben aviat es va convertir en el centre coloniacenc més important de Catalunya. El paisatge de Tavertet i de Rupit atreu els pintors i els seus racons són ideals per a llargues passejades, per passar-hi els estius o simplement per a la meditació. A Can Toni Gros, que ja havia acollit diferents maneres d'expressió de la cultura catalana en èpoques difícils, s'hi fa el Festival de Folklore Tradicional. Quan el Ter s'enfila cap al nord, roda-li vell el pas des de dalt i suma el passat ibèric i el medieval al jaciment arqueològic de l'Esquerda. Ningú més que Verdaguer podia descriure'n la capital, enmig d'una plana de cingles reclosa, com reina que guarden de dia i de nit los braços de l'aspre Montseny i del Tosa, desperta somia la ciutat de Vic. La posició axial de Vic li ha donat protagonisme al llarg de la història i li ha permès ser alhora la ciutat dels Sants, com la va definir Miquel Llor, i la ciutat del Mercadal, punt de trobada social i econòmica des del segle XII. La seva fesomia aplega el record del passat ibèric, el vigor de l'època romana, l'impacte del romànic, la vitalitat del gòtic, la puixança barroca, l'efervescència del Renaixement i l'empenta actual. La capital, Vic, que ha estat centre del comtat, del bisbat, de la vegueria i de la comarca, té una monumentalitat esplendorosa. S'hi donen la mà el campanar romànic i el claustre gòtic de la catedral amb la riquesa del modernisme i del noucentisme, amb el barroc dels Morató i amb el record de Balmes o de les pintures de Josep Maria Sert. Actualment, l'economia s'agermana amb la cultura en el Museu de la Pell, en la Universitat restaurada i en l'antiga Farinera, un nou centre cultural emprenedor.
dinamisme renovat de la plana bigatana arrela en l'època medieval, a Gurb i a Santa Eulàlia de Riuprimer. El Lluçanès ha estat des de l'edat mitjana una unitat física, humana, econòmica i històrica. Veritable terra de transició cap al Berguedà i el Bages. La canònica romànica de Lluçà n'és la capital religiosa. Olost i Oristà s'han intercanviat el poder polític. I Sant Boi ha estat l'aglutinador econòmic. La baronia medieval, el record de Perot Rocaguinarda a Oristà i a Perafita, la renovació de les activitats tradicionals i el turisme actual es barregen en una subcomarca de bellesa singular. L'empenta socioeconòmica i la força esportiva de l'hoquei de Sant Hipòlit de Voltregà conviuen amb el record del retir forçat de Verdaguer al Santuari de la Gleva. La vitalitat econòmica de la Plana s'identifica al vessant septentrional amb poblacions d'arrelada tradició medieval, com Manlleu, que s'ha anat estenent al voltant de la plaça porticada. La vall del riu Ges ha tingut una personalitat pròpia sota la baronia de Torelló. S'hi apleguen la vila burgesa i industrial de Torelló, el romànic de Sant Vicenç i als peus del Ter, les arrels de la indústria del tèxtil, en colònies com la de Borgonyà. El Ter obre el pas cap al Ripollès i per això a la vall s'ha viscut sempre l'atracció de la muntanya i de la plana. La prosperitat agrícola es reflecteix en masies com la del Cavaller de Vidrà. El tèxtil enllaça amb la indústria química de Montesquiu, on hi ha el castell dels senyors de Besora.